Apareixen noves gravacions de la conversa mantinguda entre Maria Dolores de Cospedal, el seu marit i l'excomissari Villarejo a la seu del paper del PP del carrer de Gènova. Segons els àudios, l'exsecretari general del PP i el seu home haurien oferit a l'excàrrec policial realitzar uns treballs puntuals sense especificar-ne quins. La conversa tracta la investigació del cas Gürtel. Avui aquestes converses han protagonitzat algunes intervencions a la sessió de control del govern. El líder del PP, Pablo Casado, no obstant això, no s'ha volgut referir avui a aquesta qüestió. Apoya Cospedal. Ja tinc una rueda de premsa.